Bé, la propera cançó que us oferirem és una cançó que ve del segle XVIII d'un autor anònim i forma part d'un recull de cançons de bandolers. És la història d'un noi eixerit, de pell molt bruna i presumit, que acostumava a calçar espardenya blanca al peu i un mocador a la falsia. Aquest noi, ja de més grandet, bé, es va enrolar amb una banda de bandolers. I un dia, el segon diumenge de maig, que justament passava per aquí Vallfogona, anaven per fer una enredada, volien fer una emboscada al senyor del castell de Milany. Però es va trobar que hi havia el ball de les pobordes i va quedar admirada d'una pobordina. Els ulls se n'hi anaven de les òrbites. La veigué, varen estar passant el dia junts i amb això que es descuidaren ja del que venien a fer. Va quedar profundament enamorat d'ella, els dos varen quedar molt enamorats. Es prometeren amor etern. I a acomiadar-se a la tarda, ja passada la tarda, es donaven les mans i es miraven els ulls i amb ulls plorosos ella li deia adeu clavell morenet i ell li deia adeu estrella del dia. Bé, li prometé que tornaria com que es fes fortuna, però va començar a robar i què va passar? El camí més curt però equivocat. Va caure en mans de la justícia i va anar a parar en una presó fosca. El condenaren a mort i allí cada dia pel seu cap li passaven les paraules del dia que es va acomiadar. Adeu, clavell morenet. Adeu, estrella del dia. Bé, aquesta història podria haver estat així o no, però així tenim ganes de cantar-la. Mostrar